Bon dia, jo sóc l'Anna Blasco, tinc 21 anys i sóc musicòloga. Bon dia, jo sóc l'Elisabet Oller, tinc 22 anys i sóc filòloga catalana. Del projecte de Stalkers, jo personalment no tenia una expectativa així concreta, un objectiu concret. Simplement volia descobrir com és el món de programació dels festivals des de dins, com es gestiona, i he de dir que m'ha sorprès molt positivament. I les expectatives que jo tenia del projecte de Stalkers han estat superades de llarg, perquè en tenia poques, però ha estat un projecte molt enriquidor, tant per la gent que he conegut com per tot el que hem vist. El projecte de Stalkers m'ha portat una nova mirada dins de les programacions culturals i de la gestió cultural, que personalment és del meu interès, i també una nova mirada cap a la dansa i cap al circ, perquè personalment soc més propera a la música i al teatre i estic molt contenta de com ha anat aquest projecte. I a mi m'ha portat conèixer com s'organitzen els festivals, tota la feina que hi ha darrere, i també he conegut peces que segurament no hagués donat l'oportunitat d'anar a veure i m'han agradat o m'han desagradat, i això és bo, també, conèixer una mica més. No tenia expectatives clares, com si diguéssim, però estic molt contenta de com ha anat el projecte fins ara. Cal dir que no hem finalitzat el projecte, però totes les experiències que hem viscut, tant a Fira Tàrrega, al TNT, al Salmon, al Sismo, ha sigut molt enriquidor i ha sigut, cada festival ha sigut un món diferent, que penso que complementa com tot el projecte en general, i estic molt contenta d'haver format part dels Stalkers. I és que no m'ho esperava tampoc que tinguessin tanta rebuda, que ens tractessin tan bé des de les organitzacions dels festivals, que entre nantros tots els Stalkers també encaixessin prou bé, que hi hagués molt de feedback de coneixements, que uns venien d'uns mons, nantros, per exemple, veníem d'uns altres. No sé, ha sigut molt, molt, molt enriquidor i tant que ha complert les expectatives. Crec que és important aquesta iniciativa, sobretot entre el jovent, perquè no veiem el teatre com un espai nostre, que no l'incloem a la nostra quotidianitat i tampoc no el freqüentem tant com hauríem. I és un primer pas per adensar-s'hi, per veure't tu com a espectadora, descobrir què és el que potser t'agrada més i el que t'agrada menys, i compartir opinions, perquè al final no tot és anar a veure una obra o una peça i ja està, sinó també parlar-ne, reflexionar-ho i tot el que esdevé. Sí, o sigui, jo penso igual que l'Elisabet, i és més, crec que és una proposta molt encertada per poder representar el jovent, i més tenint en compte que nosaltres formem part d'un poble, que normalment els joves de les grans ciutats tenen molta més representació, moltes més oportunitats dintre de gairebé tots els àmbits, i en l'àmbit artístic i cultural doncs ja ho veiem que moltes vegades és a les grans ciutats on hi ha les millors ofertes. Hem de dir que des dels pobles d'aquí de la rodalia i el nostre s'està intentant i s'està gestionant per poder portar propostes que representin els joves, i jo voldria dir que és una experiència que, si no formes part del món artístic, t'agradarà igualment, perquè crec que es tracta de tenir ganes de conèixer, i si t'agrada l'art i t'agrada la cultura, t'ho passaràs d'allò més bé. Bé, nosaltres volem aportar al poble, després de l'aprenentatge de tots aquests mesos, des del projecte de Stalkers, alguna proposta que sigui des de joves cap a joves, que s'hi sentin inclosos, que trobin que el convent és també un espai molt seu i que també convidi a la reflexió. Sí, o sigui, volem que el jovent vegi el convent com algo seu, com ha dit l'Elisabet, que representi les realitats dels joves, concretament dels joves del Camp de Tarragona i encara més concretament d'Alcover, que s'hi sentin a gust amb la proposta, que l'acullin bé, i esperem que hi assistiu
properament us vindran noves notícies del que portem entre mans. Esperem que us agradi, com bé hem dit, i esperem que us apunteu al nou projecte de Stalkers. Sí, perquè... Bueno, jo si pogués ho tornaria a repetir aquest any, ja no ens deixen, perquè òbviament hem de donar l'oportunitat a nous joves, així que vull dir, apunteu-vos, la veritat que és una experiència molt, molt bona. Molt guai. Hem visitat festivals d'arreu de Catalunya, festivals que no tenen... Bueno, tenen a veure una mica i no tenen a veure res entre ells, i en cada festival no hem fet el mateix. En cada festival hem anat passant per com es gestiona des de dins un festival, com ho viuen els artistes, hem pogut parlar amb els artistes, hem pogut veure com... Les infraestructures. Sí, les infraestructures, l'àmbit de la comunicació, l'àmbit de muntar... Dels permisos... Sí, tot, o sigui, tot. I de veritat que si no formes part del món artístic, és igual, o sigui, de veritat que dona't aquesta oportunitat de viure una nova experiència. O sigui, jo t'ho recomano plenament. I crec que l'Elisabet també. Sí, us animem molt, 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 molt. I això, que d'aquí poquet rebreu noves notícies de la nostra proposta i esperem trobar-vos al Convent de les Arts. Així que bé... Anem informant. Un petó, adeu! Adeu, salut!